Jo crec que no es celebrarà. Això no vol dir que jo estigui en contra de que se celebri, eh? Vale. No. Perquè tenim un govern bastant dur de pelar. O si es celebra, no tinc cap dubte que sortirà que sí a la independència. Per això hi ha tanta resistència que es celebri, perquè saben el resultat. Jo estic en que no va salir. No, perquè idees no dan ninguna. Lo que tienen que hacer es dialogar y quedar en un acuerdo. Pero ahora, ¿qué vamos a hacer? ¿Independencia? ¿Cómo? ¿Salimos del euro? Jo crec que sí. Costarà una miqueta, perquè això no és gens fàcil, però bueno, jo crec que sí. Jo tinc tota la confiança en que el govern d'aquí de Catalunya i els partits polítics i jo ho portaran cap endavant i jo crec que ho veuré. Jo crec que desgraciadament no ens ho deixaran fer. El que passa que espero que, bueno, que ens puguem moure, que ens deixin amb llibertat, que puguem expressar-nos, i a mi m'agradaria que sortís que sí, però que si surt que no, també ho sabrem acceptar. El que passa que tenim una classe de política que no ens deixen decidir per nosaltres i a veure si es fiquen d'acord i podem fer-ho. Ai, pues no lo sé si se hará o no se hará sobre eso, ¿no? Pero yo es que diría que no se hiciera, que no se hiciera. Vist el que està passant fins ara, jo crec que és el no celebrar, no crec que hi hagi opció, celebrarà segurament. I bueno, avui és un dia bastant... Bueno, avui hem de discutir el govern a veure què està passant i jo penso que molta gent cada vegada més està pensant que és un dret que tenim a poder dir la nostra opinió. Per poder anar a votar, perquè siguem lliures. No per sort tenim que estar separats de tothom, no. Continuem junts, però que cadascú el ministri el seu. Jo no hi entenc gaire de política menys, però per lo que veig, jo per la joventut, per la canalla que puja. Bueno, básicamente que no sé si se pueda celebrar o no. Yo quiero que sí, que se opine, porque yo creo que todo el mundo tiene derecho a votar. No estoy ni a favor ni a contra de la independencia, lo que bueno. Pero yo creo que todo el mundo tiene una manera de expresarse que es como con la votación. Es simplemente eso. Sería que sí, pero yo diría que no, ¿eh? Porque el gobierno de Madrid está muy en contra y hay mucho en contra. Vaya, yo soy extremeña y estoy partida en dos. O sea. Hores d'ara el que tenim és un cansament de tant de bombardeig, d'opinions, de què passarà, de què no passarà. Llavors, jo penso que és més probable que no es celebri i que sí que anem a eleccions. Yo estoy de acuerdo que se haga. Lo que no puede ser que se mande todo el dinero para Madrid y aquí tengamos que pagar el doble de impuestos. Si sortirà, sí, si no, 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 no. És molt difícil de dir. Suposo que la majoria de la gent tenim por. Llavors, la por és intrínseca a l'home. Llavors, és molt més probable que surti sí, no, que sí, sí. Home, si celebra, penso que sortirà el sí. La primera que sí, la segona ja ho veurem. Si més no, tampoc sé la majoria, però bueno, tota la gent que surt al carrer, que són molts, està claríssim que és un sí, sí. Sí, sí, no? Sí, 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 que sí. Jo espero que sí. Que sigui el que Déu vulgui. Jo diria que sí, si se vota.